El PENS aquest divendres i dissabte celebra una consulta popular per decidir si avalen o no la proposta de l'equip de govern de construir una piscina municipal a la finca de la Torre, un espai de 10.000 metres quadrats adquirit l'any 2022 per l'anterior govern del municipi. En concret, el projecte contempla la construcció de dues piscines d'una capacitat que permet tenir-les obertes sense disposar d'un socorrista i assegurar-ne així la viabilitat econòmica. També mirem de fer una piscina sostenible econòmicament, per tant la fem amb mides que no ens requerirà tenir socorrista, no necessitarem tenir personal, i això vol dir que clar, hem de pensar que aquella finca també té aigua pròpia, té una captació d'aigua des dels anys 30. En principi, l'única despesa que tindríem seria la despesa elèctrica i lo de l'electrolisi, de la neteja de l'aigua de la piscina. I això ho tenim calculat que pot pujar uns 4.000 euros l'any. Per altra banda, obrir una piscina municipal ajudaria a la dinamització del poble tant a nivell cultural com econòmic. Després aquest espai, una mica el que volem és que serveixi per dinamitzar la vida del poble, tant a nivell cultural com econòmic. I és clar, la piscina pensem que és una bona manera de dinamitzar-la, la vida del poble. Per què? Perquè cada estiu moltes famílies van al poble del costat perquè allà hi ha piscina i aquí no. La gent si va allà és fàcil que es quedi a dinar allà, que vagi a comprar les botigues d'allà, que vagi a buscar el pa allà. En canvi, d'aquesta manera és una manera que contribuïm a que el poble tingui més vida. La consulta arriba en un moment d'extrema sequera, però l'alcalde apunta que el projecte no seria immediat, sinó que podria trigar 2 o 3 anys. A veure, la piscina, ara fem la consulta. D'aquí a que sigui una realitat hem d'esperar que surti el post, que poden passar 2 o 3 anys. Potser ja no estarem en aquesta situació de sequera. Alguns dels veïns que han acudit a votar aquest divendres al matí coincidien a afirmar que disposar d'una piscina al PENS seria molt positiu pel municipi. Bueno, jo crec que la piscina aquí al PENS és un servei més que donarà al poble i la gent no haurà de marxar. Fins ara no en teníem i tothom s'anava cap a Sant Boi a l'estiu i això a banyar-se, i ara la tindrem aquí i la gent no haurà de marxar. He tingut canalla, hem tingut d'anar a fer piscina a fora, cursets de natació tot a fora, tot s'ha tingut de fer fora. Doncs si això es pot servir per fer alguna cosa aquí al PENS, doncs endavant. Jo tinc 2 nens adolescents i fan vida a la piscina a l'estiu i, no, i que sempre fa molta calor i que sempre ens hem de desplaçar als pobles veïns o a la riera. I també tinc un fill de 15 anys i això d'una piscina aquí al PENS també anirà bé, perquè almenys no t'has de desplaçar i seran més lliures, que podran anar entrant i sortint com ells vulguin. A la consulta hi poden votar els majors de 16 anys, tant aquells que estiguin censats com aquells que no, però que acreditin haver pagat l'IBI.